cotxe carregat, la sogra ja s'ha vacunat, els convivents marxem de campaments. No anirem a Nova York per culpa del Procicat. Les restriccions ho fan massa arriscat. Marxem de la capital, esparcint a nivell local la càrrega viral. A comarques, pixapins i camacos a dojo. Comarques, el Montseny ple de cotxes i motos. A comarques, o de càmping a la Ballena Alegre. Comarques, com el Quim Masferrer de la tele. Home, mira, si a Camprodon, si estan tots els de la feina, si estan mitja Barcelona aquí. Mira, saps què et dic? Certificat d'autoresponsabilitat, el que tinc aquí penjat. A comarques, Montserrat ara sembla Las Vegas. Comarques, a Núria ja no accepten reserves. A comarques, convivents canviant-se de zona. Comarques, fins que torni a animar-se la corba. Ai, crec que tinc febre.